I ara anem a Brasil per parlar de dos conflictes oberts, un a Mato Grosso i l'altre a Mato Grosso do Sud, entre comunitats indígenes i diferents interessos econòmics que amenacen els seus territoris. Els rius i selves més importants del món es troben al Brasil, on hi ha molta població indígena. Països, governs i grans empreses estan exterminant i desforestant la zona per interessos econòmics des de fa més de 500 anys. Per tal de vendre fusta, construir mines, extreure productes naturals pel conreu d'agricultura massiva, etc. Per ara s'està construint la hidroelèctrica Belo Monte al riu Xingu, o també la plantació de la canya de sucre per extreure etanol per la producció de biocombustible a Mato Grosso do Sud. El riu Xingu recorre uns 2.700 quilòmetres a través de l'Amazones, al cor del Brasil, i és on viuen milers d'indígenes i hi ha una riquíssima biodiversitat de flora i fauna a moltes espècies en perill d'extinció. Amb la construcció de la represa hidroelèctrica, la tercera més gran del món, de més de 600 quilòmetres quadrats de bosc i terres agrícoles s'inundaran. Tota aquesta quantitat d'aigua desviada significa la destrucció del medi natural. Milers de persones perdran l'accés de transport pel riu. La selva s'inundarà i la vegetació morta es podrirà, tot alliberant gasos que provoquen l'efecte hivernacle. I a més, milers de persones perdran les seves cases, forma de vida i cultura. Entre elles, les 25 comunitats dels Kayapó i altres ètnies. Ja fa més de 20 anys que els indígenes lluiten contra aquesta proposta. Tot i que s'ha intentat arribar a acords amb governs estatals i internacionals, sembla que no hi ha cap intenció de defensar els drets de les comunitats indígenes afectades. Als anys 90, la represa fou abandonada a causa de protestes internacionals, però el juny de 2011 es va començar a construir, altre cop sense consulta prèvia. No podemos aquí, que el comienzo, que ya mi niño y mi campeña no va a ver, me oye, que ya mi niño y mi campeña no lo quiero para Brasil, amor, me amo, me cumplíamos, tanea. Vai trazer um dano ambiental e social como nunca se viu em relação às hidrelétricas do Brasil. E o mais importante, talvez do ponto de vista econômico, que atinge toda a sociedade brasileira e não só a sociedade da Amazônia, é que essa obra não vai gerar nem metade da energia que o governo federal propaga. Deputado, meu senador, meu governador, meu... E tá aí na capa de obras. Hi ha hagut moltes manifestacions, entre elles la recuperació de terres on es construirà la hidroelèctrica. Viva a nossa luta! Per altra banda, les terres de l'estat de Mato Grosso del Sud són les més productives del Brasil en termes de ramaderia i agrodièsel. És el líder nacional de producció de grans de soja i canya de sucre per crear biocombustible. Profundament afectats per la pèrdua de la pràctica totalitat del seu territori en el transcurs del darrer segle, els Guarani Kaiowa, el segon grup indígena més gran del Brasil,
amb un cens de vora 43.000 persones, són objecte de constants atacs i obren una alarmant onada de suïcidis. A Mato Grosso del Sud, aquest col·lectiu desapareix ràpidament i no per causes naturals. S'enverinen els pous i reserves d'aigua de la gent que habita la zona. Uns 250 guaraní caiowà han estat assassinats en els últims 8 anys. A més, per culpa dels interessos agroeconòmics, fan que l'estat fronterer en Paraguai sigui un dels més perillosos d'habitar pels poblats indígenes. Aquí també el mateix dia. Valeu aquí, passa això que s'aquí tiraron la bala. Aí chegou ali uns dois cristianos, tá do Luciano, tirou. Pistola, calibre pistola de 15 tiros. Mais um pau, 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 pau. Mas era pra ter acertado, matar quase tudo. De sorte não acertou. Pistolers pagats per terratinents ataquen reserves indígenes, com per exemple la de Mambaí al novembre de 2011, tot matant a moltes persones. Sota una nova amenaça d'expulsió del seu territori, la comunitat indígena guaraní caiowà, a l'estat de Mato Grosso del Sud, va publicar una carta el 8 d'octubre de 2012, de la qual s'han fet ressò tant a la premsa com a les xarxes socials com un crit de resistència quan sembla que la mort és el destí inevitable de tot un poble. No som ells, no som els humans que apenas queren sobreviver. El caiowà té que ser libre, sempre somos libres e nunca pode ser assim, mas aqui sabe. Muitas dessas lideranças morreram e choraram por nós. Todos estão chorando por todos os assassinatos. Aqui denunciem la violència perpetrada contra les nostres vides? A quin sistema de justícia brasiler? Quan és el mateix sistema de justícia federal qui crea i nodreix els actes violents contra nosaltres? De fet, sabem molt bé que al centre d'aquestes antigues terres nostres hi ha soterrats molts dels nostres avis i àvies, besavis i besàvies, que són els cementiris dels nostres ancestres. Conscients d'aquesta realitat, morirem i volem ser morts i soterrats al costat dels nostres avantpassats. Al mateix lloc on som avui, i per això demanem al govern i al sistema de justícia federal que no promulguin una ordre per la nostra expulsió, sinó més aviat els preguem que decretin la nostra mort col·lectiva i ens soterrin a tots aquí. És per això que se diz que a energia hidrelétrica no Brasil é muito barata. Ela é muito barata porque não estão computados os custos sociais e ambientais disso.